I perquè no oblidem, l'Ovidi, tenim, us vull presentar, a la comissió Recordant l'Ovidi, de Gràcia, òbviament, el barri on Ovidi va viure, Gràcia va acollir i junts van fer una bona síntesi. I recordem, l'Ovidi cantava, mare, no vull ser llaurador, però sí que afirmava, mare, siguem lluitadors, lluitadores. Gràcies. Carta a Ovidi Montllor. Remitents, més de 20 entitats gracienques. Adreça del destinatari, sigui on sigui. Fem vacances. Benvolgut, Ovidi. Et fem arribar aquestes paraules de record en nom dels qui foren en una època veïns teus. Una abraçada molt forta, Ovidi, i fins a sempre. No podia portar la vida com a tal. Ovidi Montllor, perquè tens et vull que recorde i no desejar de pensar en tu. Plantar cara a la vida! L'Ovidi, el Raimon, els d'Altai i tanta altra gent varen demostrar ja fa anys que la cultura catalana sense València està miserablement coixa. Ho hem vist ací dalt de l'escenari amb molta gent, però ens faltava un grup que, sens dubte, té molta culpa de que el sud torni a ser important. Fent una altra barreja estranya, els obrim pas. Braços lliures